Al Ripollès ja hi ha 14.052 persones vacunades amb la primera dosi i 9.110 amb la segona, segons les dades recollides aquesta setmana. En el conjunt de Catalunya, la xifra s'acosta als 4 milions i 3 de cada 10 ja tenen la pauta completa. El Departament de Salut creu que la campanya avança a bon ritme segons les dosis disponibles en cada cas. De fet, aquest dilluns s'ha obert la vacunació a les persones que es troben a la franja d'edat d'entre 30 i 34 anys, complint així l'objectiu marcat d'acostar-se cada vegada més al col·lectiu de joves. La Sala Eudald Graells de Ripoll aquest dimecres acollia bona part dels citats a vacunar-se. Perfecto, perquè tenem que estar tots vacunats. 35, menors, majors, tots. Sí que ha fet un any llarg, sembla que sí, però és vacuna, el que tenia que buscar, investigar i tot això. Jo crec que és correcte. Els contagis entre els menors de 30 anys ja han augmentat durant els darrers dies, motiu pel qual Salut pretén començar la vacunació a aquest col·lectiu el més aviat possible. Me parece una medida excelente, puesto que ahora se está viendo más casos en las personas más jóvenes ahora. Y bueno, ya es hora, ¿no? Ya es hora de que también, no solamente a los grandes o a los más adultos, pero ya empezar con la ciudadanía joven. Me parece excelente. Un 50,6% dels catalans ja tenen posada una dosi de la vacuna anti-Covid, mentre que un 33,1% ja estan immunitzats amb la pauta completa. Al Ripollès, la setmana passada, es van vacunar un total de 648 persones amb el primer vaccí i 1.042 amb el segon, avançant progressivament segons la previsió del departament. Tien que anar ràpid, però crec que van bé. Al ritme que anem, anem bé. La gent que no està vacunat ha que vigilar sobretot. Responsable, vigilar, si no estàs vacunat, mascaretes, distància, el que havia fins ara. En aquests moments el risc de rebrot a la comarca és de 54 punts, deixant enrere la franja baixa que s'havia aconseguit assolir durant les darreres setmanes. La velocitat de contagi també puja gairebé al doble, arribant a l'1,42 i amb una positivitat de les proves diagnòstiques del 4,55%. Una situació que també es trasllada al conjunt de Catalunya, on els casos positius han augmentat principalment entre el grup de joves no vacunats.